3.000 racions. Aquest és el nombre de plats que s'han servit durant la rosada popular que organitza la Comissió de la Festa Major de Granollers, una paella popular que ja fa 25 anys que es realitza i que s'ha convertit en tota una tradició. Per fer-la s'han fet servir, per exemple, 200 quilos de sèpia. Fem servir 200 quilos de sèpia, 200 de calamars, uns 70 quilos de verdures entre arròs, pebrot i ceba. Perdó, he dit arròs i no era verdura. I després tenim pèsols, escamarlats, gambes, cloixes, musclos i una picada molt bona d'ametlles i all i julivert. Aquest ha estat un dels moments més esperats, la tirada d'arròs amb totes les autoritats, els caps de colla i també la relatora de la festa d'enguany. Fins i tot l'alcalde de la ciutat ha volgut remenar l'arròs. Després tocava esperar uns 20 minuts abans no estigués a punt per servir-lo, mentre la gent feia cua, molts fins i tot a primera fila. Bueno, he vingut a fer el relleu de la meva sogra, que ja fa des del principi que fem la rosada, que venim cada any, i ella cada any ve aquí a guardar el primer lloc, i esclar, porta molta estona i li tinc que donar el relleu, pobreta. Per això estic aquí. Hi ha bastanta cua i hem arribat mitja hora abans per poder agafar lloc, perquè si no és impossible. I la calor mata. Després del vistiplau de les autoritats i també dels primers de la cua, s'ha començat a repartir la paella entre els assistents. La calor ha acompanyat aquesta paella popular, però no ha restat ni un xic de bon gust a l'arròs. Tothom ha coincidit que estava boníssim. Buenísimo. Muy bueno, muy bueno. El dia hem passat un dematí molta calor, eh? Hem vingut bastant d'hora per poder agafar la sombreta, però ja hi havia molta gent que pensàvem que serien amb els primers i no. I ja està, estem aquí esperant, tenim molta gana. I si poguéssim repetir, repetiríem. El Parc Torres Villà ha tornat a deixar un any més imatges com aquestes. Molta gent, arròs i, sobretot, bon ambient.